Hola. Bueno, somos unos cuantos, no somos todos los de Popular. ¿Cómo es el que tenéis ahí? Con cañas de río. Y ya sé. Para el día 30, también, que se va a mantener. Us presento l'Edu, fa primer, i quina resposta ens vols contestar? Tinc un 44 de peu. Tinc un 44 de peu. Go. La Iris, soc de segon i m'agrada jugar a bàsquet. Jo sóc el Miquel, sóc de novè. Hòstia, ara les preguntes, espera, deixa'm. I visc de la meva dona, que em manté. Us presento el Roger, de segon, i el Eric, de primer. Y hago un 42 y medio. Y bueno, yo cultivo de mis padres. El meu superpoder és fer ratllos amb la ment. Bueno, con el microondas, però... Següent. Jo sóc el Ferran. Carla. Guillem. Jo tinc un 46 de peu, puc dormir de peu. El meu superpoder no acaba mai, perquè fa 1000 anys que estic aquí a l'escola. Molt bona, molt bona. Y a mí me agrada dibujar. Jo quart. Jo faré tercer. Jo primer. Bueno, començo jo presentant la Raquel, que farà primer aquest any, i que no sé què és el que més li agrada fer, o que no sé què... Quin peu calça? Jo, 38. Bueno, I jo sóc la Iolanda, faig classes a batxillerat i també a ESDAP, de Història de l'Art, i bueno, visc molt de la vostra energia. hola, em dic Paula i soc de segon i m'agrada la fotografia. Jo et dic Gisela, soc de primer i faig un 39. Però ens diu, la Paula ens diu que és una crac fent espaguetis, no? O què m'has dit? No, jo no dic això. Doncs què dius? Què dic dels meus pares? Però has de dir quan calces. Un 39, també. Jo sóc Martí i sóc el tutor de primer i sóc un crac fent truites de patates. Tothom em demana truita de patates. Jugant cases i torres, Vull dir, no va de broma, Podeu riure tranquil·lament, Aquesta és la Júlia, que m'ha dit que farà primer, i aquest mosso que farà segon. Ells es presenten. Jo intento fer classes aquí. I faig... El curs em sembla, ja no ho sé. Bueno, doncs em dic Júlia i faré primer i tothom em diu Jupe. Què has dit? Jo em dic Jordi, faig segon i calço un 42, de peu. I de qui viviu? Papes. A mi m'agradaria viure dels fills. Andrés? Anna. I la Montse? I jo us presento la Iana, és russa. I fa 10... no? I fa 10 anys que viu aquí i, bueno, vol estudiar moda, ha estudiat turisme i no sé, què més dic? Este chico se llama Andrés y hace aquí el segundo, tiene 21 años y vive en Vilasar de Mar. ¿Ya está? I ella és la profe que m'ha ensenyat a mi tipografia i aquest any em tornarà a fer tipografia primer. Soc la Moll, però us presento a les meves companyes. Jo em dic Amanda i calço un 37. I jo em dic Mireia. Jo, el que més m'agrada fer és estar amb vosaltres. La veritat. Sóc sincera.
un 40, també dormo dreta, i ara elles diran el que hagin de dir. Jo calço un 37 i visc els meus pares. Jo calço un 38 i m'agrada molt el cinema. Hola, jo sóc Laura i sóc estudiant de segon i m'agrada molt ballar, la fotografia i què vols? El meu superpoder es que puedo leer la mente. Sé lo que pensáis todos ahora. No, es broma. Me gustaría. Y nada, y una crack, pues no sé, en bailar. Te esperamos en la fiesta. Jo em dic Mercè, ara faré primer i m'agrada molt llegir i veure pel·lícules. Hola, soy Ivona de Zagreb, Croacia, y hablo solo un poquito español y mi superpoder es hablar la lengua croata. Es muy difícil y soy 22 años y ese es mi último año en la facultad. Y me gusta Barcelona muchísimo y soy muy feliz que soy aquí. Jo presento a la Laura, que és la primera, ha començat aquest any, ve del batxillerat artístic d'aquí, no?, de Gargallo, i li agrada molt patinar, ha fet sempre patinatge artístic, i volia venir al col·le amb patins, però no pot per les pujades, no? I tu qui ets? Jo, la Paola, però m'ha de presentar algú. Tu i jo? Doncs ella és la Paola, a tercer. Existeixen els de tercer pel que es veu. I sé que ja li agrada molt fer tenis, és un bon esportista i no té ni idea de dibuixar pel que es veu. Jo em dic Lluís, soc profe també de l'escola, us presento, com és ell, Pol. Ell us explicarà els seus grans poders, jo us diré els meus. Diu, què t'agrada fer? Res. Diu, ets un crac amb què? Amb res. Si algú pregunta un superpoder, jo hi puc veure a través de les parets com estic a les fosques. Tampoc ningú pot demostrar el contrari. Pues a ver. Hola. Ens falta una persona. L'Alèxia. És que no l'havia trobat. Jo us presento la Calvin, que farà primer, és de Venezuela, però porta ja 2 anys aquí. Y nunca has dicho tu superpoder. ¿Lo vas a confesar en público ahora? No lo sé. Y te tendrás que presentar tú. Yo me llamo Alexia, soy una estudiante de segundo y hago un 39. Vale. Y yo soy la Ingrid y faig 5è. Jo presento... Igual, pot dir. Que està en ella. Ve del batxillerat artístic i entre d'altres coses li agradava fer bàsquet, ballet i no sé, vols dir alguna cosa? Jo presento a la Carla també, que així no m'oblido dels noms, i li agradava o li agrada fer ballet i va actuar, pues eso. Bueno, pues jo presento a mi mateixa perquè tenim una nova integrant que no... Benvinguda. I em dic Andrea i calço un 37 i començaré tercer ara. Jo em dic Noa i calço un 37 i visc dels meus pares i no sé, ja està. Primer, faig primer. Jo em dic Maria i vaig a tercer, ella és la Paulina, és professora d'aquí, ella és el Joel i fa primer, i ell és el Roger i fa segon, i jo he vist la meva mare i les meves germanes. Jo, com la Yolanda, que dic, vist també de la vostra energia. Roger? A mi m'encanta patinar, fer descens, sobretot de muntanya,
i no concebeixo com pot ser que algú de nosaltres tingui superpoders. Jo vic dels meus pares. Hola, em dic Jana, jo començaré tercer i m'agrada nedar. Hola, em dic Belén, començaré primer i calço un 38. Hola, em dic Albert, estic a mig pas entre quart i tercer i no sé què anava a dir ara, sí. Que em coneixen com el Hambo, o sigui que si em voleu dir Hambo en vez d'Albert, doncs ja està bé. Jo sóc la Irene, sóc de tercer i de Corems, i el meu superpoder és muntar cúpules que cauen en un dia. El meu nom és Sofia, faig primer i visc del meu pare i el meu número de peu és un 38. Hi, my name is Jan, I'm from Poland. I'm 23. I'm learning Spanish, so thank you. Hola, me llamo Dani, soy estudiante de tercero, integrante de Copulem, y mi poder súper especial es arreglar ordenadores. Hola, em dic Júlia, aquest és el meu primer any d'estat i m'agrada ballar, concretament el ballet clàssic. Hola, I'm Silvia, I'm from Slovakia and I don't speak Spanish, so sorry for that and okay. Hola, ell és Sant Ramon i farà segon ara, d'esbar, i la seva afició i el que més li agrada és la fotografia. No, hola, jo soc la Mònica, no pinto res aquí, vaig d'escultura i bueno, he estat ajudant aquests nois a fer-ho del Copulem aquest any, ha sigut molt guai, us convido a tots i com que el de la talla de peu em sembla molt íntim, bueno, el meu superpoder és dormir, com a tota la Hola, jo soc Brenda, faig tercer i m'agrada anar al cine. Hola, me llamo Rubén, hago primero y calzo un 43. Jo em dic Martí i soc de quart, tercer de tipografia i... Toma! I segon d'algunes, però el segon no és tan crític. I m'agrada la música. Bueno, doncs em dic Berta, soc d'Igualada, però visc aquí a Barcelona i aquest és el meu primer any aquí i m'agrada dibuixar, o ho intento. Jo soc l'Ariadna, soc de quart i calço un 36. Jo sóc la Ivet, faig tercer i mig i sóc una crac en no oblidar-me'n de les coses. Jo sóc la Maria José, faig tercer i els meus amics em coneixen com Marijo, però aquí a la universitat em diuen Mariajo, com vulgueu. Jo sóc el Kevin, sóc de Badalona i m'agrada el futbol i el crossfit. Jo sóc en Guillem, sóc de Badalona també, estic fent entre tercer i quart, estoy ahí en medio i calço un 43. Si em voleu regalar unes gambes... Yo soy Alba, estudio segundo, me gusta pintar, vengo de Segur de Calafell y ya está. I el Guillem ha fet les samarretes de Copulem, Yo soy la Marta, mi superpoder es que estoy entre primero, segundo y tercero, cosa que creo que nadie todavía, pero bueno. Y también que llevo 6 años en el Gargallo. Jo sóc l'Arnau, estic entre tercer i quart, amb tipografia de segona encara també. I bueno, m'agrada tot el tema de l'escalada i tot el que té a veure amb la muntanya. I mica en mica intento viure una mica més de mi.
Bueno, jo soc el Quique, porto 3 anys aquí ja i, bueno, els meus superpoders són que dormo molt i corro molt. Queda algú? Falta Marià. Home, Marià. Us presento el Marià Vilaró, professor de tercer i quart. Que calça. I ara ens dirà, primer també, i ara t'has de presentar. Has de dir quin és el teu superpoder. És Déu. Jo tinc un superpoder molt característic que patireu, segur, que és veig dobles espais. Els veuré, segur. Silvestre, per favor, pots venir a dins quin és el teu superpoder? Ja d'entrada calçava el 42, i des que hi ha la numeració nova diuen que calço el 45. De totes maneres, m'agrada calçar coses diferents.